La veritat és que, senyor Villanueva, ja li vaig dir en el darrer pleno que les seues intervencions en les que porten este mandat estan siguent memorables. En la de 8 ha parlat 3 vegades. Que escolte que des de juny està bé, li sent pues, a una intervenció cada 3 mesos. La primera va negar la violència masclista. La segona va insultar a Vicent Andrés Estellés i avui mos porta esta moció infame respecte del Dia de la Dona. Mire, aquesta moció que presenta és transfoba, masclista, racista i mire, ni el feminisme és radical, ni tots els immigrants que diu la seva moció són abusadors sexuals, ni les persones trans són les culpables de quina ha estat la història del reconeixement dels drets de les dones, perquè ja li puc garantir que no se'ns ha regalat res. Ni antes las mujeres vivían mejor y más seguras que ahora. Aquesta moció que presenta és una aberració, perquè quan llegisc el paràgraf que diu «exigimos que se garantice toda la asistencia y apoyo posible a cualquier víctima de violencia a sus hijos», i jo veig que a Vox, en la Comunitat Valenciana, acumulen a delinqüents condemnats per violència masclista, me quede perplexa, com per exemple, 2. Luis Manuel Martínez Domínguez, condemnat a 11 mesos d'allunyament per amenaçar a la seva dona amb un ganivet. El senyor Carlos Flores, que està condemnat per l'Audiència de València a un any de presó per violència psicològica habitual, a més de coaccions i injúries que va perseguir a la seva exparella en 21 ocasions, insultant-la, amenaçant-la davant dels 3 fills que tenen en comú. I ara, si volen, parlem de protecció a les dones i als seus fills, o si volen parlem de divorcios duros, que és l'eufemisme que van trobar. El nostre vot, evidentment, serà en contra d'esta infame moció que va en contra de les dones.